Gràcies per ser aquí, bon matí, benvinguts. Jo crec que ens ho passarem bé, hem vingut a passar-nos-ho bé. Estem avui, ens convoquen aquí dues marques que ens parlen de la festa, ens parlen de la celebració, ens parlen del valor del compartir. Compartir amb família, compartir amb amics, compartir amb un país, compartir, passar-s'ho bé, celebració. No hi ha combinació millor, no hi ha combinació millor que una bona cervesa, que gaudir d'un bon gust, que té un sentit molt propi, un sentit molt nostre, tot i que ve de tradició cervesera de Centre Europa, naturalment, i d'AM té aquest origen europeu, però no hi ha combinació millor que una bona cervesa i un bon partit de futbol. La bona cervesa la fa d'AM i el bon partit de futbol sempre el fa el Barça. Per tant, és la millor combinació possible, és un producte guanyador, és un equip guanyador. Es parla d'equips, avui parlem de la importància d'un equip d'alt rendiment. El Barça és un equip, d'AM és un equip, però un equip és una cervesa i un partit de futbol, també és un equip. Avui parlarem, per tant, de marques, parlarem de màrqueting, parlarem del màrqueting autèntic. Això és molt important, perquè de vegades s'ha parlat de màrqueting com si fos una mena de joc de bruixots i com si tot valgués en el màrqueting. No? En el màrqueting no s'hi val a tot, no tot és possible, i avui parlarem de dues marques tan importants com el Barça i com d'AM, que són dues marques que tenen un origen molt autèntic, per tant, zero màrqueting en origen, zero màrqueting, autenticitat, i aleshores el màrqueting el que ha de fer és respectar aquesta autenticitat, respectar-la i multiplicar-la, naturalment. Aleshores, també parlarem d'aquest origen català, d'aquest origen barceloní, d'aquest origen del país, de les dues marques, però amb aquesta projecció internacional. Com es pot aconseguir? Com aconseguiu? Com esteu aconseguint que des de lo local, des de lo propi, des de lo personal, es pugui fer un discurs mundial, internacional, i que la gent dels 5 continents i la gent de totes les cultures ens estimin, ens acceptin i estiguin a prop nostre? Bé, vull agrair a Pimec i a Numintec que ens permetin estar avui aquí. Això és molt important. Es parla d'alt rendiment. Alt rendiment és un concepte del qual parlarem. D'AM és alt rendiment. D'AM és alt rendiment perquè vol dir èxit, vol dir creixement, vol dir fer les coses ben fetes, vol dir no estirar més el braç que la màniga. I alt rendiment és el Barça, naturalment. És un equip guanyador, és un equip triomfador, etc. Però l'alt rendiment, que vol dir eficàcia i vol dir competitivitat, també vol dir cooperació. I parlarem de cooperació. Abans de la crisi econòmica, es parlava de la competitivitat a tota costa, tots contra tots, tots contra tots, i a veure qui és el que arriba més lluny. En aquest moment en el que hem d'aprendre de la crisi, segurament una lliçó important és la cooperació, i segurament el Barça i segurament d'AM estan creixent més que mai, estan obtenint resultats d'alt rendiment més que mai a través de la cooperació. Em fa molt plaer, us ho he de dir, com a comunicador, tenir-vos els dos aquí avui, el Sandro Rossell, president del Futbol Club Barcelona, del meu club estimat, i el director general de d'AM, l'Enric Crous. T'he de dir que és una de les meves cerveses preferides. La Cadam és la meva preferida, perquè és com més suau i té una història que m'agrada molt. Tens bon gust. Sí, m'agrada molt la Cadam. Escolteu, bé, jo realment em costaria molt explicar què és el Barça i què és d'AM. Només us diré que el Barça neix a l'any 1899, d'AM neix al 1876, per tant són empreses centenàries. D'AM és una empresa de més de 130 anys d'història, 11 generacions de gent buscant l'excel·lència. I l'excel·lència és una fórmula, i una fórmula és la fórmula de l'estrella d'AM. L'estrella d'AM és una fórmula original nascuda al 1876, i van fer tan bé la feina aquella gent, Enric, van fer tan bé la feina que aquella fórmula del 1876 encara continua avui,
i encara té un sabor que ens agrada i que ens connecta. El Barça és un club que neix el 1899 i que té uns valors essencials. M'agradaria remarcar, a la vostra web queda molt clar, però m'agradaria remarcar per un segon els valors fonamentals del Futbol Club Barcelona. Catalanitat, evident, evidentíssim, és l'origen, és tot. Som d'aquí, de la ciutat de Barcelona, de Catalunya, però immediatament el segon valor és universalitat. Per què? Ja ho diu l'himne. Tant se val d'on venim, una bandera ens agermana. Tant se val d'on venim. Per tant, el món mundial és benvingut i el Barça és casa del món mundial. Tercer concepte molt important, compromís social. UNICEF, Banc d'Aliments, Educació, Cultura. Per tant, l'esport com una cosa més enllà de l'esport. L'esport com un gran cohesionador de valors i al servei de la societat. I finalment, i això és molt important, i ara comencem el debat i la conversa, democràcia. Superimportant, democràcia. El Futbol Club Barcelona és un club democràtic. No tots els clubs són democràtics, com sabeu perfectament. Hi ha clubs que són d'algú. Hi ha clubs que són patrimoni d'algú, com si fos una empresa, com una SA, com una SL. No? Estem a Pimec, estem en un acte organitzat per Pimec i per Numintec. Pimec és la gran casa de la petita i mitjana empresa, de tots els emprenedors, els empresaris d'aquest país. Numintec és una empresa, és una petita mitjana empresa, és una mitjana empresa que cada cop està creixent més, però són empreses privades d'algú, i Numintec és una empresa privada, i Pimec és una empresa que dona servei a molta gent concreta. El Barça és democràtic. Què vol dir? Que és dels seus socis. És dels seus socis. I és un exemple. Comencem, si us sembla, Sandro Rossell. Fa molts anys que estàs vinculat al món del Barça. Podríem dir que fa molts anys que estàs vinculat al món del màrqueting, al món de la comunicació i al món de l'esport, des del cop, no? des d'aquell cop del 92. No? Sí, bueno, al Barça estic vinculat. Primer, bon dia a tothom, moltes gràcies per convidar-me, Pimec. Al Barça, no, al Barça estic vinculat des de fa molts més anys, perquè jo vaig tenir la sort dels 8-10 anys ser recollir pilotes del Barça, i des d'aleshores doncs, mai he deixat de tenir relació amb el club, directa o indirecta, des d'un costat de la taula, des de l'altre. Doncs, com tots els nens petits, volia ser jugador del club. Un dia un entrenador em va dir la veritat, em va dir no serveixes, i vaig pensar que l'única manera d'estar al Barça doncs, era intentar ser president. Però dit això, la nostra relació al món de l'esport tota la vida doncs, ha fet que treballéssim des de les àrees de marca, des del màrqueting, des dels esports, des dels esportistes, els events, i això ens ha donat l'opció doncs, de conèixer tot el que significa doncs, el món de l'esport i el Barça concretament. No? Fer una puntualització i dir que, sota el meu punt de vista, el Barça no és una marca, és molt més que una marca, és més que un club, perquè aglutina una quantitat de sentiments, com tu has dit molt bé, del catalanisme, de moltes coses que es barregen, que fa que sigui el que avui és, no? una entitat global, una entitat on tothom s'hi pot encabir. Heu de pensar, i amb tots els ismes que hi ha, que no hi ha manera d'arreglar-los, i que jo crec que no hi haurà manera d'arreglar-los, de fet, i això no sé si tothom ho sap, però quan es va fer l'escut actual del Barça, que sabeu que té aquesta forma d'olla, va ser perquè ja aleshores, quan es va fer aquest escut, que abans era un escut així, en forma de romb, amb una espècie de corona a sobre, etc. Va haver un canvi de logo, va haver un canvi d'escut, i a la decisió d'aquell canvi d'escut va ser també amb una junta directiva que també tots estaven barallats, tot allò era un merder continu, no? I aleshores algú va dir, home, això sembla una olla de grills, no? Que és una expressió molt nostra, molt catalana, i per això té aquesta forma d'olla, té forma d'olla i surt d'això, i aleshores a dintre l'olla hi estem tots, no? I això és una mica el que ha fet gran el Barça, precisament és la democratització del club, el que hi hagi moltes vessants, que hi hagi moltes opinions, que quan ve un jugador n'hi ha la meitat que els agrada, la meitat que no, que quan ve una junta directiva la meitat els agrada, la meitat no, que quan hi ha un canvi d'un jugador en el camp, doncs la meitat li agrada, la meitat no. I està tot fet des de l'individualisme, però amb la col·lectivitat, perquè coses molt interessants que et passen des de la presidència del club,
És, per exemple, nosaltres rebem aproximadament unes 300 comunicacions al dia via SMS, via WhatsApp, o via e-mail, o via Facebook, etc, etc, o cartes directament, o burofax. Encara s'escriuen cartes, sí. Encara, sí, sí, sí. Algú encara escriu, sí. I després, si voleu, us explicaré alguna carta molt interessant que he rebut. Concretament, sempre me'n recordo de dues molt interessants, i si vols, aprofito i l'explico ja. Però sí que explicar-vos que aquestes 300 cartes que reps cada dia, jo et diria que 299, per deixar una com a excepció, són tot queixes personals. No hi ha mai hem rebut encara cap carta que digui, escolta, per millorar la col·lectivitat hauríem de fer això. No. Però aquestes petites individualitats fan que, llegint-les i aprenent del que a cada individu li passa, perquè al final l'individu el que vol és millorar la seva posició o la seva, el problema que ha tingut ell, etc, etc, amb totes aquestes individualitats, que són 170.000 individualitats, és el que vas posant-ho en una olla un altre cop i vas traient, doncs, les decisions que creus que has de prendre, no? I us explicaré dues cartes molt interessants. La majoria de les cartes, a part de que de les 300, 299 són per resoldre problemes individuals i personals de cadascú, no de col·lectivitat, però que després arribes a la conclusió. D'aquestes 299, jo et diria que 290 són queixes i 9 són per afalagar alguna cosa que algú creu que has fet. Que s'ha fet bé. Però la majoria són per queixar-se, no? I d'aquestes que es queixen, vaig rebre una d'una senyora que a Wembley li va tocar dues entrades en el sorteig aquest que es fa, no? Perquè no hi ha, doncs, hi ha molta més demanda que oferta d'entrades per les finals. Aleshores hem de fer un sorteig, el fem sobre demanda del notari, i amb una senyora, que després vaig veure que era una senyora gran, li van tocar dues entrades. Bueno, molt bé. Això ho sé perquè a la carta ho posava, no? I aquesta senyora explicava a la carta que estava tan il·lusionada perquè mai a la seva vida li havia tocat mai res i li havien tocat dues entrades, i aleshores va decidir anar amb la seva neta, que la va convidar, i la neta estava, bueno, estimava l'àvia com mai, no? I se'n va anar les dues a Londres, i se'n va anar dos dies abans perquè l'àvia va aprofitar com la gran cosa que li havia passat, que li havia passat a la vida, no? I aleshores començava la carta dient, benvolgut president, o president, no me'n recordo, vagi per davant que sàpigui que mai més a la vida el votaré. Ostres. Hòstia, què he fet ara? Oh. I aleshores, bueno, es va explicant, i resulta que diu que havia arribat a Londres i se'n va anar a veure el Big Ben. Agafen el metro, se'n va anar al metro de Londres per agafar el Big Ben, i es veu que un lladre li roba el bolso a la senyora. I dintre del bolso hi havia les dues entrades. Ostres. I aleshores la dona deia que no podia ser, que era inadmissible que el Barça no hagués pensat en posar seguretat privada del Barça en el metro de Londres. Increïble. Perquè no li robessin amb ella increïble, les entrades. Increïble. I que aleshores estava molt enfadada amb el club i amb mi, i que per tant no em votaria mai. Increïble, increïble. Bueno, per l'altra banda, d'aquestes 8 que rebem de d'afalagament, també hi ha un pare de... Nosaltres per Nadal, cada Nadal anem a l'Hospital de Sant Joan de Déu, no? Van els jugadors, que és el que els nens més volen, que normalment visitem la secció dels nanos que tenen leucèmia. I aleshores vaig rebre una carta d'un pare, que vam anar, doncs van arribar el Messi, el Puyol, els jugadors van arribar, van donar uns regals, etc, etc, i deia lo maco que era el club, no és una marca, és un sentiment, és diferent, i lo fantàstic que havia sigut el Messi i el Puyol i el Xavi, tots els que havien anat allà, i donant-li al seu fill una pilota o el que fos, que el seu fill, després d'aquesta visita, va emocionar-se tant li va agradar tant i va estar tan content i tan fantàstic que les constants vitals del nano sense medicina havien millorat. I aquestes coses les fa el Barça, no? Una senyora que es pensa que hem de posar seguretat al metro de Londres, i un nano que millora perquè només amb l'emoció doncs li ha millorat les constants vitals. I aquestes coses, això és el Barça. Això és el Barça, no? Damm, l'Enric Crous és el seu director general des de l'any 1990. L'Enric Crous és llicenciat en Ciències Químiques, màster en Economia, direcció d'empreses a IES, un home que ha estat director general de Mercabarna, director general de la Fira de Barcelona. Evidentment, tota aquesta experiència t'ha servit, t'ha anat molt bé per dirigir aquesta empresa Damm, no? Què hi ha de Damm que tu has incorporat a la teva vida, Enric, i què hi ha de tu que has donat a Damm?
i després li preguntaré al Sandro també. És a dir, com a líder d'una empresa i com a persona que tens una trajectòria, no? Què hi ha del teu bagatge personal que d'alguna manera enriqueix la teva gestió a DAM i què hi ha de DAM que incorpores a la teva vida? Primerament, gràcies per estar aquí, perquè aquesta casa que és des de ja aquest moment la vostra, no? En segon lloc, sobre això que em preguntaves, home, jo crec que DAM a mi m'ho ha donat tot, perquè si bé jo he tingut una trajectòria professional amb una companyia com va ser Mercabarna i com va ser la Fira, quin dubte hi ha que el que m'ha donat a nivell personal una certa projecció ha sigut el tingué l'oportunitat de dirigir aquesta meravellosa companyia, aquest extraordinari grup de persones que formem com una secta, perquè tot el col·lectiu de la companyia som uns enamorats del producte. M'ha donat una altra cosa, que és que no m'agradava la cervesa quan vaig començar a treballar i ara estic intentant recuperar els endarrerits, perquè jo creia que jo l'havia de vendre-la, però no havia de comprar-la. I ara ja t'agrada? Ja t'agrada? Ara m'encanta, ara sóc un heavy consumer, no? Però amb moderació, perquè nosaltres sempre recomanem el consum amb moderació. No? Ara li preguntaré al Sandro si el Barça també s'ha de consumir amb moderació. Això serà una altra pregunta. Això és una altra pregunta. No. El que passa és que potser sí, que evidentment dintre la meva vocació industrial, perquè jo em considero industrial i crec que la indústria ha de ser clau en aquest país, però el meu pas per Mercabarna em va donar un coneixement del món de l'alimentació i de l'hostaleria i el meu pas per la Fira em va donar el coneixement del món del màrqueting, que en aquests moments, i amb una companyia com és DAM, el cuidar la marca, que és la nostra passió, la nostra vocació, la nostra il·lusió de cada dia, de tot l'equip tècnic i tota la companyia, és fonamental. Per tant, doncs jo crec que hi ha hagut una bona simbiosi i la veritat és que... Encaixeu, diguéssim, tu i DAM encaixeu. Eh? Hi ha uns valors... Que... Jo he encaixat dintre de DAM més que DAM dintre de mi. Jo he tingut un accident que espero que hagi sigut positiu, que sigui positiu dintre la companyia, però la veritat és que el producte és meravellós, el sector és fantàstic, la companyia és una meravella i gràcies a tu tinc l'honor de tenir un col·lectiu de gent que de veritat que em passaria una miqueta, però que faci una al·lusió deportiva, que jo crec que l'equip juga sol. Vull dir, jo sóc el guaperes que surt per aquestes coses, però vull dir que l'equip sense mi també funcionaria. Sandro, això que et deia una mica en broma, Sandro Rossell, això de consum moderat del futbol, he fet una mica de broma, però potser no és tanta broma, no? És a dir, estem en un moment en el que hi ha una autèntica futbolitis social, el sí. Futbol és extraordinari, jo, a mi m'agrada el futbol, a la gent ens agrada el futbol, però no hi ha més futbol que mai? Hi ha molt futbol, a mi m'encanta, per davant, m'agrada molt. Però crec que amb el cor m'encanta, crec que ha de seguir sent així, amb el cap potser ens passem una mica. I crec que tot això ve donat una mica, i ara aniré cap a un altre costat que la gent potser no estarà d'acord, però per això es tracta. D'això es tracta, no? Es tracta, no? Jo crec que hi ha un excés de futbol, sí, i sobretot crec que això ve donat per la crisi de la religió. Perquè quan nosaltres, quan jo era petit, doncs els nostres referents, jo almenys anava a catequesi, no? Amb els meus pares a missa els diumenges, i una mica el nostre referent de valors, d'ideals, doncs en el meu cas doncs era Déu o Jesucrist, etc. Ara tot això, aquesta crisi que hi ha de la religió, de la pràctica de la religió, sigui la que sigui, no m'interessa, doncs ha portat que els nous referents siguin els jugadors de futbol. Els nous déus. Els nous déus, sí. No m'agrada dir-li si déus, perquè dir així, la paraula la trobo molt forta per dir-li a un jugador o a una persona, però sí, sí, els nous déus, entre cometes, són els jugadors. I això ha portat a un nivell molt bèstia de portar-ho tot a un punt doncs estratosfèric. Per exemple, sí, sí. Nosaltres que amb la fundació del Barça doncs fem doncs uns esforços, unes inversions, unes ajudes arreu del món, no només amb UNICEF. UNICEF és el 10% del pressupost de la fundació. Doncs el 90% el dediquem doncs a arribar a persones amb necessitats, etc, etc, amb molts diferents projectes que estem fent arreu del món. Amb la nostra fundació fem coses que jo crec que són fantàstiques, increïbles, meravelloses, les intentem explicar, les expliquem, de fet fem presentacions, no volem gastar ni un duro explicant-ho, ho fem i que després cadascú expliqui el que vulgui, perquè no creiem que els diners de la fundació s'hagin de gastar en comunicació, sinó en projectes finalistes,
I si aquell dia algú ha descobert que el Messi aquell dia ha menjat pollastre i macarrons, la portada és pollastre i macarrons del Messi. I no interessa pollastre, si... Pollastre, macarrons i una cervesa d'Adam, per exemple. Sí, bueno, espero que no em prengui molt. ara sí, que ara pot prendre, ara no juga. Sí, és un menú, és un menú bastant correcte. Bueno, de 0-0. És un menú, és, Enric, és mediterràniament. Pollastre, macarrons i cerveses mediterràniament, que és un logo vostre, és un client molt important. Una combinació fantàstica. M'encanta, eh? Després parlarem del concepte mediterràniament. I aleshores això crec que potser és un pèl massa exagerat en els dies que corren. Però també ho fa el tema de les noves tecnologies, la internet, etc, etc, que doncs s'acaba sabent tot de tothom i si no és veritat s'inventa i també val. Sí, sí. Parlem d'això, Enric Crous. Mediterràniament és una paraula feliç, és una troballa magnífica. Estem en un país mediterrani, estem en una cultura mediterrània. Mediterrani vol dir moltes coses, vol dir autenticitat, vol dir origen, vol dir clima, vol dir gastronomia, vol dir estil de vida, no? Vol dir qualitat de vida i estil de vida. Mira. Aleshores, és molt interessant que aquest és un concepte que és molt nostre i us ha servit per expandir-vos al món, és a dir, tot el món entén i estima el concepte mediterràniament, no? Dos consideracions. Primera, Barcelona, i segona, Mediterrani. Nosaltres som la companyia cervesera més antiga de tot l'estat espanyol, origen aquí, nascuts aquí, amb les principals fàbriques aquí, amb la principal participació de marca, i una de les coses que ens ha ajudat a aquesta projecció internacional, sens dubte, és Barcelona. Barcelona, penseu que és la quarta ciutat més visitada del món. A més de tenir un enorme club, però la ciutat és molt important. I la segona, és el Mediterrani. Mira, els que hem tingut la sort de donar alguna altra vegada la volta pel món, jo crec que la qualitat de vida que hi ha en l'àrea del Mediterrani, bueno, des del meu punt de vista, no la trobaria en cap altre indret de tot el planeta. Per tant, hi ha un estil de vida, hi ha un estil d'ambient, hi ha un estil d'alegria, hi ha una manera de viure, i nosaltres som la cervesa de Barcelona genuïnament mediterrània. Perquè dintre del Mediterrani, doncs crec que som la més important, i per tant aprofitem aquest argument, que sobretot hi ha una cosa que també és important en aquest sentit, és que Catalunya és una zona de recepció turística molt important. Si quan la gent estrangera ve aquí al nostre país, està ben tractada, ho passa bé, disfruta i gaudeix d'una de les millors cerveses, però no és la millor que hi ha en el món, llavors quan ells tornen al seu país i tenen la sort de veure-la, no tornen a aprendre. Per tant, el concepte de Barcelona i Mediterrani és important, només perquè us en feu una idea. Nosaltres hem començat a tenir cert èxit amb la nostra projecció internacional i amb la nostra exportació quan entre els nous logos publicitaris dit The Beer of Barcelona. Sí. Perquè molta gent, inclús als Estats Units, que és un país que ens està funcionant bé, alguns no saben si saben on està Espanya. Catalunya, per descomptat, no ho saben, però Barcelona ho sap tothom. I Barcelona és un nom amable, és un nom de qualitat, és una marca potentíssima, de la qual nosaltres com a barcelonins en podem gaudir. I com que estem a la Mediterrani, doncs això està. Molt bé. A més, ho fa molt bé perquè fixa't que ara una mica l'estrella d'Adam ha passat a ser una part també nostra sentimental. Fixa't que cada any tots estem esperant a l'estiu que trauran l'anunci i la cançó, no? Que a més sempre... No, i una cosa important. Fa molt bé. Quan abans us he dit l'encant, el nom de la marca amb el Barcelona. De la mateixa manera que jo crec que seria difícil entendre l'Adam sense el Barça, vull creure que seria difícil entendre el Barça sense l'Adam. Sí. I, per exemple, posar altre exemple en el continent africà, on, no sorprenentment no, però ens ha sorprès gratament el desenvolupament que tenim allà, hem posat el vent de la cervesa, posant el nom de la ciutat de Barcelona i el logo del Barça, escolta, la gent no sé què fum, però és una associació màgica, no? És una associació molt feliç, no? Sí, molt bona. Sandro, històrica, el Barça, com a club d'aquí, com a club que neix aquest 1899 mític i un club amb arrels autèntiques, però que a tot el món, tu vas a qualsevol, a l'Àfrica, a qualsevol país del món, a la Índia, a qualsevol lloc, i tothom sap que és el Barça. Hi ha una samarreta del Barça. Hi ha una samarreta del Barça. Com s'aconsegueix això? És a dir, parlar un llenguatge local, un llenguatge autèntic, un llenguatge d'aquí, i alhora parlar un llenguatge als 5 continents i que tot ressoni bé, no? Bueno, això se li ha de donar les gràcies a Messi, Xavi, Iniesta i amb el Sergi Busquets, que són els inventors del tiki-taka, no?
I això ha anat arreu i ha fet i ha aconseguit doncs, que, a veure, no ens enganyem, si el Barça no hagués tingut aquests 10 anys de resultats, seguiríem sent del Barça els d'aquí. Però la gent de Somàlia o d'Estats Units o de Singapur, no. I ho són perquè el Barça és un equip guanyador i la gent s'apunta a l'equip guanyador. Després, quan van descobrint que és un club democràtic, que té una fundació, que hi ha valors, aleshores s'hi troben còmode i s'hi queden, encara que puguis estar, diguéssim, uns anys no guanyant. No? Però després has de seguir guanyant. O sigui, pots estar uns anys no guanyant, la gent seguirà, però si estiguéssim, Déu no vulgui, algun dia tinguéssim un cicle dolent, d'uns anys no guanyant, tota diu aquesta no, gent... L'Enric diu que no, que és impossible. No, és difícil. Home, impossible no és res. Però, difícil. Però en principi el Barça sempre estarà entre els primers. No? Doncs si perdéssim, si un dia perdéssim, tota aquesta gent de fora no és... Canviaria la percepció. No és del Barça com els d'aquí, que som del Barça sí o sí. O sigui, sempre recordo que la primera lliga que com a jo, com a soci del Barça, vaig poder gaudir, doncs van passar 14 anys. No? Clar. És molt de temps, això. És molt de temps. I en canvi ploraves pel Barça i eres del Barça i del Barça i del Barça i RQR. Això a fora no passaria. Però sí que és veritat que s'ha convertit en un sentiment global, sentiment de debò és aquí, eh? Fora amb una marca, sentiment, club més global i de tal manera que, ens falta confirmar-ho, estem preguntant-ho, sí. Però perquè us feu una idea, la primera samarreta d'esports més venuda de la història de la humanitat, de tots els esports i de qualsevol, és la samarreta d'aquest any, primera samarreta del Barça. La segona, perquè tingueu la idea, la segona samarreta de qualsevol club d'esports més venuda al món, de tots els clubs de futbol, de bàsquet, de voleibol, de béisbol, del que vulguis, és la segona samarreta del Barça. És molt fort. És molt fort, sí. La tercera és el Liverpool. La quarta, crec, ara potser faig barreja, però perquè ens entenem, la quarta és el Manchester United i la quinta és el Real Madrid. O sigui, la primera és el Barça i la segona és el Barça. És que és molt bèstia. Escolteu, parlem d'èxit. Estem en un món, en un àmbit empresarial. Avui ens convoca en un Mintec, ens convoca a Pimec. Estem parlant d'Adam, estem parlant del Barça. I sou empreses, i sou... marques, bé, el Barça és molt més que una marca, Damm també és molt més que una marca, però en tot cas sou realitats d'èxit, sou realitats d'èxit, això és indubtable, i és un èxit que està aquí i és un èxit que creix, és un èxit que creix. Quan parlem d'equips, parlem d'aquest equip del rendiment, els equips, les empreses són equips, un equip de futbol, un equip d'una empresa, no? Un equip d'èxit té una estrella, permet-me Enric, té una estrella determinada, no? Tothom se la mira com el Barça se'ls miren des de tots els continents, no? Com algú que té estrella és algú que té èxit, és algú que inspira, és algú en el qual tothom s'emmiralla, no? Però què passa amb els no èxits? O quan hi ha moments de sequera o moments de foscor? És a dir, unes empreses, unes realitats com les vostres, que són d'èxit, què passa quan no hi ha gols a porta? No hi ha gols a porta al Barça o no hi ha gols a porta a Adam. Què passa quan hi ha un client que ja no hi és o un pacte que amb el Barça de Magú que no es pugui fer? No? Com es gestiona des de l'èxit, des d'aquesta visió que tothom té de vosaltres com a líders d'aquestes realitats i de les vostres empreses, com es gestiona el no assoliment de resultats sempre i constant quan ens heu acostumat a aquest èxit constant i absolut? Però la primera conclusió per mi és no esverar-se. No esverar-se. Per què? Calma. Calma. Per què? Perquè en la vida ja se sap, en el món dels negocis, unes vegades van bé, altres vegades van malament. La segona cosa és reflexió. És sentar-se i analitzar el per què allò no ha sortit com nosaltres esperàvem que sortia. Tot això amb ràbia, perquè aquí quan les coses no surten bé baixa el Sant Cristo Gros, no? Clar. Però després d'això, fer un plan... M'ho expliques, això del Sant Cristo Gros? Ho explicaré en un altre foro. Va. Sí, perquè ens ha quedat una mica abstracte. Però llavors, a partir d'aquí, buscar la manera d'evitar que això torni a passar. Perquè que una operació pot sortir malament, n'han sortit sortosament, les que surten malament no les expliquem, ens les quedem amb la intimitat. No es fa màrqueting, això no vol dir, que no funciona. Això no vol dir que no siguem capaços de fer autocrítica, perquè nosaltres som com una secta, aquí volem per damunt de tot la marca, volem per damunt de tot créixer, i quan alguna cosa no surt, d'entrada tenim una mica d'emprenyo, però després analitzem, posem un plan
i reaccionem. I sobretot perquè l'equip funciona, i llavors aquí hi ha algú, en aquest cas moltes vegades em toca a mi, que és el que té que tirar davant del carro, perquè algú té que tirar del carro. Clar. Mai existeix en cap organització un tio genial que aquell ho fa tot. Si diu que això és veritat, això és mentida. Mm-hmm. Això és veritat. Hi ha un equip que funciona, que algú té que posar-se davant del carro, mai exigir-li en aquest equip que facin allò que un no és capaç de fer, mm-hmm. i animar quan les coses van malament, perquè quan les coses van bé, tot va bé. El problema és quan s'ha d'estar unit, i quan arribes, quan el dia que dius, ostres, tu, aquell client que jo volia agafar i no l'he pogut agafar, que t'agafa, no, una depre, però si... Aquest llavors, és el moment. Aquí és on juga l'equip. Sandro, no? Bueno, afrontar els gols que no van a porta, no? Bueno, guanyar sempre no és bo. No és bo. Guanyar sempre no és bo. I en tant en tant, si et passa molt sovint allò, doncs, si en tant en tant perdre és fantàstic, perquè és el moment que tu pots treure conclusions, pots treure argumentacions, pots canviar coses, i és fer un pas enrere per fer-ne tres endavant. Guanyar sempre no és bo per ningú ni per les pròpies organitzacions. El que sí que és fonamental és saber-ho encaixar i saber tenir la gent per tornar-se a aixecar. Si un pas enrere fa que tota l'organització caigui, doncs fotuts, no? Per això és tan important escollir la gent. El més important per mi a la vida és el teu equip. Escull el teu equip i la gent que et rodeja i la gent que se'n va amb tu i la gent que porta el carro, la gent que està davant, la gent que està darrere. I amb el tema de marques, jo això ho vaig aprendre, no va ser la meva primera feina, però sí la segona, que va ser quan vaig treballar als Jocs Olímpics del 92, al COP 92, que era el comitè organitzador, i aleshores el meu jefe és el que ara és el meu director general del Barça. Va ser el meu jefe, doncs, ens hem canviat i a vegades tenim aquelles coses que no sé si dir-li jefe o ell diu jefe ell a mi, però és igual. La qüestió és que treballem en equip i un dia va arribar una persona a entrevistar-se per entrar al nostre departament, que era el departament comercial, i aquesta persona havia estudiat amb mi la carrera. Jo el coneixia i a més li tenia molt respecte perquè considerava que dintre de la meva classe a la carrera era dels més intel·ligents. Jo el trobava un crac, aquest tio, no? Aleshores es va presentar i el vaig saludar abans d'entrar i dic, bueno, sort amb l'entrevista i tal. Al sortir, li vaig anar al meu jefe d'aleshores i li dic, escolta, què? L'agafaràs? I em va dir, no. Dic, ostres, però si és un crac, per què no l'agafaràs? Diu, perquè va venir mal vestit, va venir mig brutejant. Brutejava. Molt intel·ligent, però brutal. I aleshores ell diu, no puc agafar algú que ha de cuidar una marca com Barcelona, com el COP, quan no sap cuidar de la seva pròpia marca, que és la més important que cadascú de nosaltres cuidem, que és la teva pròpia marca. Exactament. I aquesta va ser la seva decisió molt encertada. Perquè si tu no et saps cuidar de la teva marca, com vols cuidar-te de la marca? Acabaria brutejant la seva marca. Correcte. També, I per tant, l'equip, en aquest cas concret, no servia per cuidar una marca, aquest senyor va servir després per moltes altres coses que no era necessàriament, però cadascú té el seu talent. Per tant, el factor humà, no? Molt el factor humà, més enllà del currículum, més enllà de les competències, sí. Les aptituds, més enllà de les aptituds, les actituds, no? Les dues coses, eh? O sigui, jo sempre dic que intento buscar bones persones bones. Amb bones persones vas bé, perquè poden aprendre, però i amb persones bones, si no són bones persones... Professionals. No vas. I bona gent. Han de ser bones persones bones. Enric, com tries el teu equip des de la Direcció General d'Adam? Quin és el teu olfacte com a líder, com a directiu, per triar la teva gent, no? A veure, jo procuro, si puc, triar sempre de la pedrera. És a dir, aquesta és una companyia que difícilment hem fet fitxatges des de fora. El que provoquem és que la gent des de dintre vagi creixent, vagin adquirint el compromís amb la pròpia companyia i, això sí, a vegades vas fitxant gent que surten de les escoles, de l'IES, de l'ESADE, del Químic, de l'Arià. Alguns es queden, altres no, però sempre procurem que la gent creixi amb la companyia i, sobretot, que tinguin el compromís d'empènyer i de batallar per ella. No? Pensa que nosaltres som 2.500 persones, que són 2.500 comercials, perquè tot i cadascun de nosaltres, quan anem pel carrer,
si veiem en algun bar o en algun restaurant de la nostra marca és, l'endemà truquem tots al departament comercial perquè la vagin a veure. Això crea un compromís. Llavors, el que sí que busquem és que sigui gent capaç, que sigui gent formada, això és evident, però sobre gent que sigui capaç de treballar amb equip i de tenir actitud, una actitud positiva per la feina. Sortosament, m'he equivocat alguna vegada i he tingut algun col·laborador que li diu que mira, noi, no pot ser. Afortunadament, i potser perquè a mesura que m'he anat fent gran vas desenvolupant el que se'n diu l'olfatometria, però olfatometria. No havia sentit mai això. Bueno, és un concepte d'aquest tipus. Aquest tio, ja veus que no. Jo tinc una mania, m'agrada molt que la gent quan em parla a mi em miri la cara. Sí. Són manies com és té. Important, eh? Home, és important, eh? Però una mania està bé. M'he equivocat alguna vegada, però com que crec que sóc un tio de molta sort, la majoria de les vegades l'he encertat. Clar, quan mires a la cara algú o algú et mira a la cara, veus més enllà del que diu, no? Veus l'actitud i segurament per triar el teu equip és important veure els ulls de la gent, no? Sí, sí. No, i després, la gestió de l'ego, no? Jo, quan em diuen en el Barça que has après, en el Barça el que més he après és a gestionar egos. De tots, començant pel meu mateix. I això és fonamental que sapiguem tots que l'equip i que l'empresa i que el tot és molt més important que l'individu. Si això ho aconsegueixes, tens guanyat moltíssim. No? Si això no ho aconsegueixes i es tracta més d'explicar qui ha fet les coses que el que s'ha fet, aleshores estàs mort. Estem parlant del Barça, estem parlant d'Adam, estem parlant amb el Sandro Rosell, el president del Futbol Club Barcelona, i amb el director general d'Adam, amb l'Enric Crous. Hi ha una paraula que és la paraula màgica de les empreses i és la innovació. És com una mena de gran estrella, estrella d'Adam, estrella del Barça, estrella del que vulgueu, la innovació. Com es pot tirar endavant el dia a dia i que t'exigeixin sempre, que t'exigeixin èxit, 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 èxit rere l'èxit i innovació rere innovació. Enric, és a dir, quan tu ja tens un producte ben fet, tens tota la gamma d'Adam, no? Tots els teus productes que van bé, no? I allò que et deia, que a mi l'Adam és la meva preferida, però tens el teu producte per cada client, però t'exigeixen, escolti, segueix fent-ho bé, però innova sempre. Com es pot innovar de dilluns a divendres? Quan un té una posició d'una empresa que vol ser líder en algo, el que no pot és quedar-se amb el conformisme de que el que té ja està bé. Perquè el que avui està bé demà pot deixar d'estar. És a dir, nosaltres hem tingut grans marques i tenim grans marques com són l'Estella i la Voldam, però no podien conformar-nos amb això. Doncs una empresa que vol ser líder ha de ser capaç d'innovar, de buscar coses noves, de llançar-les, d'atrevir-se a llançar-les i si convé, si t'has equivocat, matar-les, perquè a vegades una de les coses que passa és que quan has parit un producte nou, te l'estimes tant com un fill teu, que no te'n dones compte que el mercat no el vol, que el mercat no reacciona. N'hem tingut de casos, sortosament són poc coneguts, no cal, i ara tampoc no cal tinc ganes d'explicar-los. No, però n'hem tingut. Però jo penso que l'important és tenir la valentia de buscar coses noves, de tenir un bon departament d'investigació, de tenir una planta pilocondomana, llançar-les i si no funcionen, matar-les. Però en canvi, sí que puc explicar-les que m'han anat bé. Mira, nosaltres tenim una cervesa que és la Daura, que és una cervesa que és difícilment distingible de la nostra, que és apta per celíacs, que en aquests moments pues és la líder en aquest moment, jo diria gairebé ja quasi ben al món, i ens està funcionant bé perquè no sapiguem nosaltres la quantitat de gent que és celíaca, que no podia beure cervesa, perquè la cervesa normalment normal té gluten, i en canvi en té una sense gluten. La mateixa operació que van fer, per exemple, juntament amb la col·laboració amb el Ferran Adrià, que van treure una cervesa inèdit per estar a la taula. Bueno, tot això, aquestes són les que ens han funcionat bé. Òbviament, les que no han funcionat bé, que també n'hi ha hagut, no les explicaré perquè avui no toca, però vull dir, però que em penso que l'important és que has de tenir il·lusió, has de tenir capacitat de creativitat i capacitat de que si no funciona, mata-ho. I assumir el risc, no, Enric? Això és que dius. El risc és clau, és que si no risques, difícilment adquiriràs una posició de liderat. Si no risques, no pisques. Bueno. Jo crec que el més interessant que ha dit és ara, quan fas quan fas una posada de pota a la teva empresa o a la teva organització, quan sigui, mata-ho. O sigui, no intentis donar-li, no el sobrevisquis, mata-ho, passa pàgina, encara que et costi un dineral, un disgust, una mala tarda, el que sigui, mata-ho ràpid i passa una altra cosa. Perquè moltes vegades ens pensem que doncs sí, jo això ho faig, ho faig perquè ho vaig aprendre, no perquè jo ho vaig aprendre d'un amic.
que són les inversions en bolsa. No? Les inversions que tu fas en bolsa, a vegades doncs, poses uns diners perquè t'han dit que allò pujarà o és igual, o penses que pujarà i tal, i de sobte comença a baixar. I dius, bueno, no, m'esperaré demà que això et pujarà, i torna a baixar. I, no, doncs m'esperaré demà perquè segur que això té un efecte pujada i baixada, i tornaré a baixar. No. Aquest amic meu em va dir, mira, tu et marques un màxim i un mínim. I si arribes al màxim, ven. I si arribes al mínim, ven. I des d'aleshores sempre ho he fet així i no, però no em va malament. També hi ha una altra màxima major. Seria com una àrea de seguretat, no, Sandro? Sí, però prendre la decisió. Tampoc per voler ser molt ambiciós ni esperar el miracle, no? Mata-ho. També hi ha una altra màxima amb això, eh? No juguis amb bolsa, ja que estem parlant de bolsa. Sí. Amb calés que necessitis per viure. Sí. O t'hipotequis massa, perquè llavors és quan ve quan te comprengues. És a dir, que has de comptar el risc, ha d'haver-hi risc, òbviament, perquè si no hi ha risc no hi ha guany, però l'has d'intentar calcular una miqueta, eh? M'agrada molt això, mata-ho, si no va bé, fora. Està molt bé, no? Escolteu, la creativitat és una altra paraula màgica. Creativitat té molt a veure amb la innovació, però té una mica més a veure amb el mediterràniament, té una mica més a veure amb el som més que un club, no? Amb el Messi, no? Amb el Messi. Amb el Messi, no? És a dir, un producte d'Adam que és creatiu, que ens inspira, no? I un joc d'un jugador o d'un gran entrenador, que en tenim uns quants al Barça, no? Que la gent diu, és que això ja no és futbol, això és art. Al Barça es parla d'art, no? Es parla de que quan els jugadors estan damunt de la gespa és una mena de coreografia, és una mena de dansa, és una mena de cosa que va molt més enllà de l'eficàcia de ficar gols o de fer una jugada molt, molt bona, no? Hi ha un punt artístic, hi ha un punt de creativitat, no? I segurament amb els lúpuls de la cervesa, amb la fórmula del 1876, doncs segurament hi ha alguna cosa que va més enllà del producte en si mateix, no? Sí, jo sempre dic que, a veure, és molt important invertir en marca, la marca és fonamental, si han de posar diners, li has de posar carinyo, has de tenir un gran logo, etcètera, etcètera, però tot això ha d'estar al final recolzat per un gran producte. Si el producte no és bo, oblida't. I jo sempre poso l'exemple, molt simplista, però perquè ens entenguem, si a tu et diuen, veus un restaurant que amb una marca fantàstic, ben posat, brutal, que maco, quina decoració, quins plats, etc, etc, i agafes el cotxe i fas 50 quilòmetres per anar fins a aquell restaurant. I menges fatal. Però t'han tractat de conya. I menges fatal. Tu agafes el cotxe, te'n vas 50, a un xiringuito que és una M, que està brut, que la senyora et crida, a sobre t'insulta, però quan menges... Que hi ha un partit d'un... Sí, un desastre, Barça, etcètera, però quan menges de conya. A quin tornaràs? A qui tornaràs? Per tant, el producte ha de ser bo... El producte és fonamental. I el màrqueting acompanya el producte bo, no? Però no pots fer trampes, no, Enric? No pots fer trampes de dir, em gasto un dinar al màrqueting... Omplo les teles i els diaris d'anuncis, però faig un producte... No solament un tema de màrqueting, perquè penso una cosa, quan tu has posicionat una marca en un nivell alt, el difícil és mantenir-lo. El difícil amb un equip com el Barça és mantenir-se amb el seu nivell d'excel·lència que té avui. Perquè no ens en recordem, abans el Sandro ho ha dit, els anys en què per guanyar una lliga ens tornàvem bojos. Sí, sí, 14 anys. Mantenir un nivell d'excel·lència comporta creativitat, però comporta també tecnologia, és a dir, assegurar-te que nosaltres cada vegada que surt un producte nostre al mercat és exactament igual al que hi havia i assegurar això, això és tecnologia, sens dubte, però també té una component d'art, perquè el nostre producte és un producte viu. Per tant, escolta'm, mantenir un nivell d'excel·lència, a part que és un art, requereix tecnologia i requereix creativitat, sense cap mena de dubte. Escolteu, les vostres realitats, el Barça i DAM, són empreses que tenen un lideratge fort, vosaltres i els vostres equips, sou uns equips que teniu clars quina és la direcció, però estem en el món 2.0, estem en el món del feedback, tota empresa necessita un feedback, necessita una resposta amb els seus clients, amb els seus socis, amb la gent a la qual es deu, no? En definitiva. Com ho feu des del Barça i com ho feu des d'Adam per tenir aquesta sensibilitat, que al final és molt necessària, no? Perquè jo tinc clar on vull anar, però el meu públic, el meu soci, doncs té unes necessitats determinades. Per tant, com escolteu a la gent a la que us deveu el feedback? Com s'estableix? Bueno, en el meu cas, només anant pel carrer, ja tens un feedback des que et diuen... Burro! Sí, sempre dono. O a vegades també et diuen, molt bé, molt bé. Bueno, vas agafant...
No cal que fem el percentatge d'un i l'altre, eh? No, no, perquè seria molt trist, no. No, però... Ens queixem molt en aquest país, com tu deies, Sandro. Ens costa més, és més fàcil queixar-se sí, que no pas fer alguna cosa però això positiva. Forma part de la nostra manera de ser i l'has d'acceptar i ja està, no? Però sí, no? La veritat és que el feedback que nosaltres, concretament, doncs, normalment ho fem a través de tots els missatges que rebem, aquests 300 que et dic, però molts més que rebem. Estem connectats a 300 milions de persones. La família barcelonista la tenim avaluada amb uns 300 milions d'individus a tot el món. És molt, seria com als Estats Units, una miqueta més petit, però com als Estats Units de gran. I la veritat és que rebem quantitat de feedback de 30.000 maneres diferents. Però en qualsevol cas, el que també fem cada any, que és això, tornem al sistema ancestral, sí. Fem unes enquestes. No? Uh-huh. Perquè la veritat és que si tu veus i fas cas dels missatges electrònics o dels missatges doncs, de les noves tecnologies, a través de tot el que sigui Facebook, Twitter, etc., l'opinió que això genera, amb l'opinió publicada, amb el que tu llegeixes dels articulistes, dels periodistes, amb l'opinió pública o amb l'opinió del soci, sí. No té res a veure. Clar. Res a veure amb res. Són missatges diferents. I aleshores, a vegades, tu, si estàs mirant el Twitter, dius, ostres, que bèstia, que malament que ho fem tot. Si veus l'opinió publicada, doncs també segueixes pensant, caram, tu, i l'opinió pública, perquè jo sempre dic que l'opinió pública, per què? Perquè socis del Barça som 7 milions, que som els catalans, però que paguin la quota 170.000. Però socis ho som tots. Llavors, sí, sí. La de Twitter, la publicada, la pública i la del soci, res a veure. I aleshores és molt interessant en tant fer enquestes de socis, perquè és que no té res a veure amb el que la gent doncs, veu, llegeix o mira a l'internet, no té res a veure. Això és I això és bo fer-ho perquè aleshores dius... Bueno, tranquils. Tranquilitat, calma, no? Calma. Que és com una mica quan hi ha una manifestació que hi ha uns que diuen que eren 200.000 que van sortir al carrer, l'altre diuen que eren 20.000, no? Sí, bueno. Hosti, escolti, sí. On està la veritat, no? Sí. Enric, nosaltres tenim dos mitjans. No, l'important és el que pensa el soci, al final, que exacte. És el propietari. Nosaltres tenim dos mitjans. Per una banda tenim un panel de consumidors sí. En els quals sistemàticament i periòdicament els anem xequejant coses noves que anem fent perquè ens digui la seva opinió. Segona, també tenim i som molt actius amb les xarxes socials. Us posaré dos exemples. Però nosaltres, abans de llançar una campanya de publicitat, la col·loquem al YouTube o al Twitter i veiem quina resposta tenim. Uh-huh. Si veiem que tenim, com hem tingut últimament, més de 2 milions i pico de descàrregues, vol dir que anem bé. I la segona cosa és una operació que hem fet recentment que es funciona a través de les xarxes socials, sense abandonar els mitjans de comunicació de televisió, ràdio i premsa, que els seguim treballant. Però que vam llançar una idea que nosaltres treballem molt amb l'hostaleria. L'hostaleria sí. Per nosaltres és un sector fonamental, és un sector molt castigat, un sector que està patint molt la crisi. Doncs ens va córrer la idea de fer, diguéssim, rutes de tapes per Barcelona. Sí. Hem fet més de 60 per tota Catalunya en els últims temps, on amb una llista de restaurants i de bars, òbviament que són clients nostres, perquè si no això no ho faríem, però que llavors anem dient a la gent que vagi fent una ruta. És una ruta, sí. Una ruta, i fem concursos de tapes. Bueno, tot això ho hem fet sense gaires mitjans de comissió, ho hem fet tot a través de les xarxes socials. I ara no volia dir una tonteria, però que amb l'última operació que vam fer, amb una que vam fer concretament a Sitges, potser vam tenir més de 60.000 respostes d'intervencions per Twitter. Vol dir que treballant amb això tens un contacte molt directe amb el propi consumidor. L'hostaleria ho agraeix perquè els hi dones activitats i els hi dones allò, i fidelitza el client. Vull dir que és una operació d'aquelles, jo li dic, de domino o de bingo. Mm. Però això ho funcionem a través de les xarxes socials que cada vegada més aquest públic en el que nosaltres anem, que és un públic jove, que és un públic que potser veu poc la tele, o no la veu a través de la pantalla del potser veuen més internet, no? La pantalla de l'ordinador. És una nova fórmula que tenim de comunicació molt directa amb el propi client nostre, que, repeteixo, és un públic jove que juga amb dos vessants, l'esport i la música. Per això nosaltres estem vinculats amb el que és la cultura del país, amb la cultura com, per exemple, amb els castellers, que és un dels públics més fidels que tenim, clar. Com amb la cultura musical, que estem en diferents tot events, tots com els festival de jazz Valdam, sí, sí. El festival com el Sónar, i amb l'esport, amb el Barça,
fonamentalment hi ha altres equips. No cal dir-ho. Escolteu, de tot el que us diu la gent, d'aquest feedback constant, d'aquest 2.0, a part de les crítiques, que és igual, és un... aquí ens agrada molt criticar, no, no, és igual, però també és important escoltar-ho, no? Sí, però canvieu el vostre rumb? Us pot fer canviar una opinió majoritària d'algú o una tendència o... És a dir, de la direcció que teniu, del plantejament que teniu, de la visió que teniu estratègica, en algun moment, si veieu que hi ha molts milers de persones o hi ha un grup de gent important que està dient hem d'anar per aquí, això pot influir en la direcció? I tant, mira, nosaltres, no diré quina marca, però vam fer una vegada una campanya de publicitat que la teníem pregranyada, que l'havíem feta, l'havíem xequejat, l'havíem testejat, i quan la vam llançar, a les 24 hores vam començar a rebre una quantitat d'avisos de drop, i la vam retirar-la, és un desastre, una operació d'aquelles que no funciona, i que el més val matar-la. Sí, sí, que home, tant que fan cas, perquè a veure, el que no podem... Mira, acreditar una marca costa molt. Uh-huh. El Barça ha necessitat molts anys i moltes històries. Nosaltres portem quasi 140 anys per aquesta marca. Sí. Carregar-te-la, te la pots carregar en 24 hores si fas el tonto. Per tant, has d'anar molt al tanto amb el que fas, i si veus tu que el teu addicte, el teu client, el teu amic, et diu això per qui no vas bé, escolta'm, para. És un termòmetre, no? Home, és un termòmetre claríssim. En el nostre cas és un termòmetre. Sandro Rossell. En el nostre cas és diferent, perquè és molt emocional, no? Nosaltres, no tant. No, o sigui, has d'escoltar molt, però has de marcar la teva ruta i tirar endavant. I tirar endavant. Perquè si escoltes tot el que et diuen és que pararies, tornaries enrere, tiraries a l'esquerra, a la dreta, no faries res. Has de marcar-te la teva ruta, evidentment que sí que pots fer uns petits canvis de rumb, però molt petits vol dir que no t'oblidis de l'objectiu, no? D'on volem anar. Perquè, no sé, et poso un exemple dels més recents que hi ha, no? Si nosaltres haguéssim fet cas de l'opinió pública, aquí ja ni publicada, pública, que del soci no és tant com d'això, però de la pública, quan vam prendre la decisió de complir la llei, que és que les persones han d'entrar al camp amb una entrada, encara que siguin nens, tot el merder aquest que es va muntar, si haguéssim escoltat això, haguéssim tirat enrere i haguéssim seguit sense complir la llei. No? Jo li dic, per què complicar-me? Per què? Si no hem complert la llei, doncs seguim sense complir-la, no passa res. Doncs no. No, o sigui, no t'has de deixar influir per aquestes coses perquè t'afectin personalment, perquè et diguin burro, pel carrer, no? En aquest cas són els quan t'insulten una mica, però has d'aguantar i tu has de tirar i has de dir no, això ha de ser, d'estar com tots els camps del món o com a tota Europa, que ningú entra gratuït sense entrada. Bueno, a Europa ningú entra gratuït, però aquí al Barça sí, entrem gratuït, però amb entrada, no? Que és el que nosaltres reclamàvem. Bueno, doncs aquest tipus de coses, que això són coses petitetes dintre del que és el rumb, com que és molt emocional, el Barça és molt, però molt emocional, no has de... perquè la gent després, o sigui, jo ara parlo amb gent que m'havia insultat, diguéssim, sí, per prendre aquesta decisió, i ara que ha passat un temps diu, home, sí, potser sí que és veritat que tothom ha de tindre una entrada i està assegurat per l'empresa d'assegurances, perquè si no estàs assegurat i si et passa alguna cosa, doncs ningú et cobreix. Per tant, el rumb fix, el rumb clar. El rumb, l'objectiu claríssim, i sí, però sense moure't de l'objectiu, perquè emocionalment és molt fàcil prendre decisions, clar, que tu les has de prendre racionalment i les prenem emocionalment i aleshores te'n vas i no arribes a port. Escolteu, el vostre lideratge, la vostra direcció és clara, és ferma, el rumb fix, les empreses són empreses d'èxit, les vostres realitats, el Barça i DAM, són realitats d'èxit. Com us imagineu els nous reptes? És a dir, ara tot va bé, tot va bé i tot funciona molt bé, però hi ha escenaris inimaginables que arribaran a existir? Us ho imagineu, això? És a dir, o tot és molt raonable i tot és pas a pas? S'ha de fer tot de forma prudent o hi ha escenaris que ara no podíem ni imaginar i algun dia seran una realitat d'Adam i una realitat del Barça? Jo suposo que sí, que no sé, això ja és fer volar coloms, però les coses canvien tan ràpid i van tan a una velocitat tan increïble últimament que sí, poden passar coses que avui no imprevisibles. Però torno a insistir, és el del rumb. Tu has de marcar-te el rumb i anar tirant. I si això passa, doncs ja ho veurem, tu. Ja decidirem.
Sí, sí, és clar. Has d'estar preparat. Nosaltres, i això ja és una forma de ser i d'actitud davant de la vida, has d'estar preparat a tot. Menys per la mort, tot hi ha solució. Enric. A veure, nosaltres tenim clar la nostra fulla de ruta. És a dir, nosaltres volem ser un gran grup agroalimentari amb projecció internacional. Hem tingut algun ensopec amb alguna operació que, malauradament, no per culpa nostra, no ha anat tot el bé que hauria d'haver volgut anar. Però seguim emparrats amb aquesta via. I, per tant, no veiem res que ens hi pugui fer ens hi canviar. Volem seguir creixent, volem seguir diversificant. Hem fet operacions molt encertades, com la que ha acabat, per exemple, o com sí, la d'Ebro. Sí. Alguna altra de peixets no ens ha anat tan bé, però a fe de Déu que no per culpa nostra. Però, en canvi, seguim volent créixer amb la internacionalització de les nostres marques, de les nostres companyies. Que en el camí han ensopecs, sens dubte, però si tu tens clar on vols anar, trigarem més o trigarem menys. Som companyies que portem més de 100 anys en el mercat, no tenim res que ens apressi en una emergència històrica per demà al dematí. Portem 140 anys en el mercat i, si Déu vol, d'aquí 140 anys encara hi seguiran siguent-hi. Jo espero que estaré de vacances llargues. La perspectiva és llarga, per tant. Escolteu, vosaltres inspireu a altres empreses, les vostres realitats, el Barça i DAM inspiren altres empreses, els vostres lideratges personals i dels vostres equips també inspiren altres empreses. Qui us inspira a vosaltres, Sandro i Enric? Quina gent us inspira? Quins líders... Bueno, a part d'això, hem de sortir d'aquest cercle, tancat. Hem de sortir d'aquí, No, jo si fos empresari... No, ara no ho dic en conya. Jo si fos empresari m'inspiraria més amb l'Enric i amb Dam que amb mi o el Barça. Perquè és que el nostre és una altra història. Com a empresa i estructurada... M'inspiraria com a empresari, Sortim una mica d'aquí, m'agrada això que dius, Sandro, però intentem buscar una mica referents que us agradin. No? Tu que ets, els dos heu viatjat molt per al món, no? És a dir, el Sandro ha estat viatjant constantment, has estat vivint al Brasil, has estat als Estats Units molt de temps. Líders del món actualment, i si val que em digueu el que vulgueu, líders polítics, líders socials, líders empresarials, gent que tingui un lideratge que a vosaltres us inspiri. Jo, personatges que he tingut la sort de conèixer gràcies al Barça, líders que m'han agradat molt, no? Concretament, líders que m'agraden molt sense conèixer-lo personalment és Nelson Mandela, però líders coneguent-los, el Simón Pérez. És un personatge que em va encantar i, a més, vaig tenir una sort brutal, que va ser que vam estar ara amb el Barça en una gira que vam fer a Israel i a Palestina, que ens van atendre en els dos llocs molt bé, perquè curiosament, que són dos països, com sabeu, enfrontats malauradament, en els dos països l'equip que els dos països més prefereixen amb un 60-70% de la població és el Barça, és l'única cosa que els uneix, bueno, l'única no ho sé, però alguna cosa que els uneix és el Barça, i per tant ens van rebre els dos molt bé. Vam estar amb el Simón Pérez, i el Simón Pérez em va dir, vam estar soles, i és una persona que té 90 anys i té una energia extraordinària, inclús la manera d'aixecar-se del sofà, la manera de saludar-te, la manera de parlar. Vaig quedar absolutament al·lucinat per la figura del Simón Pérez. No? I aleshores vaig tindre la immensa sort de quedar-me mitja hora sol amb ell al seu despatx, i jo vaig aprofitar per preguntar-li: president, digui'm quin és el seu secret per estar vostè com està. No? I ell em va dir: bueno, són tres. Diu, el primer és to have a belief, tindre un somni, un pensament, un objectiu, no? Un belief. Diu, el segon és ser optimista, sempre optimista. Plou, fantàstic pel camp. Fa sol, fantàstic pel turisme. Molt bé. Sempre és bo. I la tercera, diu, estimar la gent, estimar les persones. Diu, amb aquestes tres principis jo funciono i per això segueixo jove i tal. I després em diu, i una quarta que no explico, diu, però tu te l'explicaré, i no l'expliquis, dic, bueno, només m'ho deixes explicar a la fàbrica d'Alt. Bueno, avui aquí són molt poca gent, vull dir que... No, el Simón em va deixar explicar-ho només avui. Sí. I em va dir, i la quarta escull els teus enemics. No? Els que tinguis, poquets, els esculls, i ja està, i amb això ja tiraràs. Està molt bé, està molt bé. I aquest és un personatge que jo, dels diguéssim coneguts mundialment, són dels que més m'ha impressionat de la sort que he tingut, doncs, amb el càrrec que ocupo. I després, empresarialment, el que més he admirat,
que el trobo, bueno, que m'encanta com a persona i tot el que té al seu cap i tot el que ha fet, és el propietari de Nike. Jo vaig treballar 8 anys a la companyia Nike, vaig tindre també la sort d'arribar fins al propietari, l'últim propietari, que es diu Phil Knight, i admiro molt tot el que ha fet aquest senyor amb el món de l'esport i de les marques i del màrqueting i com és ell, i l'admiro moltíssim, un referent. Enric Crous, la gent que t'inspira? A veure, jo procuro inspirar-me mirant el que fan empreses que tenen lideratge mundial. I sobretot gent que ha sigut capaços amb valentia de fer coses noves. Jo, per exemple, segueixo molt el que fa companyies teòricament competidores com ho són, com és Coca-Cola. És una companyia que ha sigut capaç de desenvolupar creativitat al voltant d'una marca. Però també em fixo en persones que han fet a vegades partint de situacions molt difícils, com per exemple una Amancio Ortega, que han sigut capaços de crear un imperi a base de feina, de voluntat, d'esforç, de dedicació. Jo m'inspiro en aquest tipus de gent. Clar, quan sigui gran m'agradaria ser com algun d'ells, no sé si ho veuré, però almenys jo miro. Encara no ets gran. Encara no sóc gran, sóc una criatura. Vale, vale. Pues un tio, aquest tipus de gent. Molt bé. Escolteu, gràcies per la vostra inspiració, per les vostres paraules, per aquesta proximitat. S'agraeix aquesta proximitat, la gent ho agraeix, tots ho agraïm.